Llastint vaig escriure aquest llibre. És cert que un matrimoni d'una parella amb dues noies estaven tan engrescats amb el Carles Sabater que se'n van anar a viure al mateix edifici per espiar-lo amb prismàtics a l'antic hotel Ideal Pavilion a Vallvidrera, a Barcelona. 2. Vaig escriure el Boig per tu perquè la paraula boig per tu, estic boig pels teus ossets, t'estimo follament, folla d'amor, fuller d'amor, s'utilitza moltíssim sense adonar-nos que estem entrant en una paraula que és la bogeria i que com a tal està estigmatitzada. Ho diem d'una manera amorosa, però estem parlant de quelcom que és que està boig. Explico una anècdota molt ràpida. Vaig conèixer un advocat de Tortosa i em pregunta en un cafè, diu, com és la vida d'un escriptor? Què vas fer ahir? Jo vaig dir, ahir a les 10 del matí vaig anar al Pere Mata de Reus i va canviar la cara. Jo podia haver seguit el fil i vaig dir, tenia una entrevista amb el doctor Labat per buscar documentació pels personatges de la novel·la. Però que curiós que una persona que passa una malaltia mental, que ha tingut un brot, que ha estat internat, ja és un boig de per vida. Penso que això no és just i ho volia criticar. La cançó Boig per tu és de la lluna, per tant es parla de llunàtics. Visc en una ciutat de Reus, on hi ha un centre psiquiàtric del Pere Mata de Reus, i tota la vida he vist persones que surten els caps de setmana a gaudir de la ciutat perquè la seva salut mental els hi permet. Jo havia estat amic del Carles, jo vaig estudiar teatre a l'Institut del Teatre Carles Sabater, fèiem de companys d'exercicis, és a dir, com els dos érem alts, quan havíem de fer el pi o havíem de fer lateral, un ajudava l'altre, i jo el notava molt a faltar. De fet, a quin actor no li hauria agradat tornar a la vida en un paper protagonista, encara que fos en un llibre? Recuperar-lo, tenir-lo al meu costat. M'havia ja ajudat ell amb un llibre que era Tocades des del cel, el qual, en certa manera, crec que em va ajudar fermament a escriure'l. De què va el llibre? Ràpidament, una noia rememora des del seu internament al centre psiquiàtric Pere Mata de Reus les relacions amb el cantant. És un llibre sobre les obsessions amoroses i les seves funestes conseqüències en un món molt més cru que el llibre, on les persones, les parelles, s'abandonen per whatsapps, on hi ha mals rotllos, on hi ha una dependència emocional, masclisme, violència de gènere. No és una biografia del Carles Sabater, ell és l'antagonista. És un llibre sobre les malalties mentals, no sobre bojos, sinó sobre pacients d'un psiquiàtric, sobre les bogeries del món. Quan el 31 de març de l'any 1981 el John Hinckley va intentar assassinar el president Ronald Reagan per cridar l'atenció a l'actriu Jodie Foster, de la qual estava enamorat, em vaig adonar que alguna cosa no rutllava. I 25 anys després no crec que el món rutlli quan és possible que el proper president dels Estats Units sigui un pallasso com el Donald Trump o hi hagi un conductor d'autobusos colombià que és el president de Venezuela i els ciutadans veneçolans estupidificats facin cua, perdó, per eixugar-se el cul 3, 4 i 5 hores. Quan vaig escriure la novel·la van passar moltes coses, van ser 3 anys. Robin Williams va suïcidar per trastorn bipolar. Al febrer d'aquest any va haver un intent d'assassinat de la dona del Paco González, periodista d'una cadena esportiva, perquè la Lorena estava enamorada del Paco i volia desfer-se de la seva dona, amb un cas d'erotomania o síndrome de Clerambault. Un pilot suïcida es carregava 150 persones a Germanwings. Un home matava a Cuenca, a la Marina i a la Laura del Pozo. A Pontevedra, un home degollava a les seves filles de 4 i 9 anys. Com vaig enllestir el llibre el mes d'agost d'aquest any, durant una pinzellada, algunes d'aquestes tragèdies estan incorporades. És un drama petit que obliga a una reflexió de com és feble el cervell humà. Una novel·la realista, novel·la negra, thriller psicològic, teatre dins del teatre. La gran pregunta que em fan a les xarxes socials és què hi ha de veritat i què hi ha de ficció en aquest llibre. Les fans de fanàtiques exigeixen respostes. Ja dic que des d'avui mateix que surt el llibre a tot el país, jo desapareixo, no penso respondre a cap pregunta
perquè m'agrada que sobrevisqui el misteri de la literatura. És una biografia real, amb una part important de fictícia, que és real que l'Associació Nord-Americana de Psiquiatria defineix 5.300 malalties mentals actualment, que una de cada 100 persones és un psicòpata. No vol dir assassí, vol dir persona molt freda, amb sentiments del damunt, del bé i del mal. Que hi ha 9 suïcidis diaris al conjunt de Catalunya i Espanya, 306 homicidis a l'any, que Catalunya és la comunitat amb més centres psiquiàtrics de Catalunya, que la despesa mèdica a Catalunya és superior als sous del personal mèdic, que la crisi ha abocat a famílies a desnonament, a atur massiu, a oblidar les necessitats dels joves, dels infants i, en el fons, l'obscenitat de la política del govern central en el seu permanent insult a Catalunya que deixa els catalans en un estat de frustració. És una novel·la imperfecta perquè barreja l'estil juvenil del diari de la Rosa Maria Vidal, el gran amor de Carles Sabater, o que creu que estava enamorada i corresposta de Carles Sabater, i la seva participació en la novel·la com una dona de 32 anys ja ferida. Hi ha un narrador en primera persona, un narrador en tercera persona, amb certa ambigüitat de preguntar-se qui m'està narrant això. Hi ha desigualtat de gèneres, hi ha desigualtat de narradors. M'agrada aquest to interromput, desagradable, on el lector també és molestat. Quan ella diu, la lectora, que sent una ombra per damunt seu que el persegueix, em refereixo al lector. I la darrera frase del llibre li és dedicada al lector perquè en certa manera pugui endevinar que difícil és la malaltia i que difícil seria viure amb una persona amb malalties mentals. És una novel·la reusenca, passa tot el Pere Mata de Reus. Primer llibre de la col·lecció Panguerana, homenatge al Pere Anguera, un gran investigador de la ciutat. I apareixen periodistes transitant la novel·la, des de la Natàlia Borbonès, el Josep Bages o el meu amic Ramon Massip. Alguns no ho saben ni ho sabien. Parla d'Emili Briançó, del poeta, mèdic i publicista Pere Mata i Fontanet, de Domènec Montaner i el doctor Daval, que surt molt poc, és un anagrama del doctor Lama, que fa una breu presentació. És un llibre del qual també vull fer-li un agraïment i una dedicatòria in memoriam a dos companys periodistes meus, que eren el Rafael Villa i el Joan Ramon Mestres. I acabo. Boig per tu parla d'obsessions amoroses, de les malalties mentals. Jo sé que el llibre serà un èxit. Són 25 anys d'escriptura, són 25 llibres, i serà un èxit quan ho compreu a les xarxes socials, quan ja s'han encès algunes alarmes entre algunes dones fanatitzades del cantant que escriuen. Sílvia Sau, per amor segueixo mullant el meu coixí moltes nits, 15 anys després. Sentir la teva llum després de tanta foscor em torna a soledat, sempre en els nostres cors. Carles. Jordi Bardadio, ja cal que estigui ben documentat l'autor. Som uns quants que saltarem com gats si no. Anna Costa, ja cal que sigui més ficció que veritat, perquè poc que llegeixo ja em poso malalta i t'ho dic que et podria rebatre moltes coses. Ni em coneixen ni han llegit el llibre. Maria Serradors, molt bonica la novel·la, la realitat és una altra cosa, l'ambigüitat et desborda, patètic, tot plegat. Ingrid Carreras, pobre Carles, crec que no mereix això. Anna Serradors, aquesta conversa és real, sembla ficció. Ciència-ficció, sort que els que vam conèixer sabem la veritat. Sandra Busques, tot això és real? Anna Costa, lo de la Rosa Maria Vidal, aquesta és mentida, ho dic clar en català. Que hi havia algú més a part de la Laura? Sí, i fins i tot jo, que l'he viscut més que molt. Era molt discret i fins i tot nosaltres perdíem el fil. Buf, aquest llibre no pinta bé. Boig per tu, número 1 de la col·lecció Panguerana, neix aquest any a Reus, i agraeixo moltíssim la seva assistència. Acabo amb 5 minuts més, abans de deixar pas al Jofre, de Fractal, que ens interpretarà un parell de 3 de peces, perquè el Carles Sabater era un gran entusiasta del Silvio Rodríguez, del Gil de Viedma, dels cantautors. Una editorial té un projecte i neix amb 5-6 llibres anuals, com va començar la campanya. Jo els vull presentar a vostès molt breument
el contingut dels 2 primers o propers llibres. La Montserrat, que és de Reus, te diré molt Montserrat, Montse, si em vols acompanyar i explicar molt breument de què serà un llibre que es dirà La botiguera i que escriurà Montse Borrell. I com és la propera autora de Paquerana i de Veus Públiques, els demano un petit o gran aplaudiment.